l'experiència de participar en el Campionat de Catalunya. Com és el meu primer cop, doncs ha sigut molt intensa, però també com amb les meves companyes, com que hem fet molta pinya i llavors ha sigut com bastant que m'anaven apoyant i doncs ha estat molt bé. I tot i haver perdut, doncs, ens hem quedat amb bon sabor de boca perquè hem jugat molt bé i hem anat molt com a equip i doncs que hem sortit encara més unides d'aquesta experiència. Venim de unes quantes jornades seguides i la veritat és que algunes han anat millor, altres pitjor, depèn del número de jugadores que estàvem, però bueno, avui prou bé, hem començat una mica més baixes i ja hem entrat una mica més al partit cap al final i al final ja hem jugat el nostre joc i ja hem aconseguit el que volíem, que era la victòria i asegurarnos la plaza al Campeonato de España. Que nos lo hemos trabajado, hemos entrenado para esto y pues que estamos muy contentas de haber llegado hasta aquí y haber ganado. Sí, personalment crec que és una experiència molt emotiva i emocionant com a equip i com a representant a la universitat, la veritat. 1, 2, 3, molt bé! Para nosotros el hecho de haber ganado somos muy felices, no fuimos seguros hasta el fin del partido, al final hemos ganado de una manera que nos hace muy felices y nos vamos a Madrid con toda la equipa. La segona vegada que vinc amb l'equip de la UB i volíem molt guanyar aquesta final i ho hem aconseguit. Llavors això ens dona molta força per anar a Madrid i competir al Campionat d'Espanya. Per a la Universitat Rovira i Virgili ha estat un honor i un plaer poder organitzar aquests campionats universitaris esportius. És un sistema rotatiu, toca cada 12 anys i això ens permet posar el màxim d'il·lusió, el màxim d'interès, posar totes les facilitats en l'organització d'un event tan important. Només cal veure tot el bon ambient que hi ha entre els esportistes. Agrair a tothom la seva participació, el bon ambient que hi ha, la camaraderia, la competició esportiva, però fora del camp compartir aquests valors universitaris. Felicitats a tots.